persones que admires. Ho dic perquè Josep Lluís Carod Rovira, aclarim les coses d'entrada. Josep Vallverdú, bon dia i benvingut. Gràcies. Estem davant d'un amic, d'algú a qui admires. Què farem ara? Doncs les dues coses, no? És a dir, un amic i una persona a qui admiro pel conjunt de la seva obra, pel seu compromís amb la llengua, pel seu compromís amb el país i pel seu compromís amb la bona literatura. Tot sumat, imagina't, un crac. Pocs autors catalans han rebut tants i tants premis o han estat tan reconeguts com Josep Vallverdú. Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, Creu de Sant Jordi, doctor honoris causa a la Universitat de Lleida, membre de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, Premi Jaume Fuster de la Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, Premi de la Crítica Serra d'Or, dos cops Premi Folk i Torres, Premi Joaquim Ruïra. No acabaríem mai, eh? No Medalla d'Or de la Generalitat. Imagina't, no, però aquests són els homenatges que més agraeix el Josep Vallverdú o agraeix altres coses? Els homenatges sempre són ben rebuts. En realitat, hi ha dos tipus d'homenatges. Hi ha el premi, diguem-ne, comercial, aquell premi que et donen perquè has guanyat un premi de novel·la, per exemple. I aquest premi té una dotació econòmica. Després hi ha els premis aquests honorífics que van venint, a mesura que et vas fent gran, venen premis més consistents. I aleshores aquests agafen tota la persona, no només l'escriptor, sinó el ciutadà cívic, el personatge que no vol ser personatge, però que forçosament és conegut i, en certa manera, reconegut. I són els... Tot és benvingut. Qualsevol tipus de premi o de distinció és benvinguda. I això tampoc no augmenta la vanitat, sinó que et referma més amb la necessitat de comportar-te. Segur que no... És a dir, l'has de controlar, la vanitat, quan ets tan premiat? Vostè ha hagut de fer molts esforços. De jove tens tendència realment exagerar que t'han donat un premi. I de més gran penses que no és més que una rajola més en la construcció que estàs fent tu i el país. Li agraïm de veritat moltíssim que avui hagi volgut acompanyar-nos, que hagi vingut a més des de casa seva, des de Balaguer. I ve gaire sovint a Barcelona? No. No. Potser feia 5 anys que no havia vingut. De veritat? Sembla que sí. Segurament molts de vostès han llegit Josep Vallverdú de petits o de grans, perquè ara parlarem d'aquesta vastíssima obra. Sempre que es parla de Josep Vallverdú se'n remarca, no?, aquesta extraordinària, una obra, un autor prolífic, no?, ens ajudarà Josep Lluís. Però segurament, si ho van fer de més petits, el reconeixeran com el pare del Gosset Rovelló, però també d'en Roc Drapaire i de molts més. Aquestes alçades de la pel·lícula, diguem-ho així, vostè se sent còmode quan encara se'l presenten o el reconeixen sobretot com a autor de literatura infantil o juvenil? Naturalment, perquè la part de literatura juvenil i infantil va ocupar molts anys de la meva producció. I així vaig començar, de fet, a donar-me a conèixer. I sempre són agraïts aquest tipus de llibres, que es vagin reeditant. Hi ha uns quants títols, perdó, hi ha uns quants títols que es reediten sempre. A part de Rovelló, hi ha El fill de la pluja d'or, hi ha en Roc Drapaire, hi ha el Bernat dels Bandolers, Un cavall contra Roma. Aquest tipus de llibres, que són dels anys 70, es continuen reeditant. T'envien tot una reedició, veus que és la 26 o la 21. Sí, sí. Molt. Sí, això fa content. El que passa és que, a mesura que passa el temps, apareix una altra etapa meva, que és l'etapa dels llibres del jo i dels llibres d'interès més general. I aleshores, a partir dels anys 80, no, ja abans, però paulatinament va engruixint-se aquesta mateixa densitat, i surten els llibres de viatges, els llibres de text, o sigui, una varietat molt gran dels llibres de relats curts, que n'he fet pocs, però per a persones grans, diguem-ne. I aleshores també el llibre del jo, el llibre autobiogràfic, el llibre de memòries, el llibre anecdòtic sobre coses que han passat entorn de la meva vida. I aquesta etapa la valora ja un altre tipus de públic, el tipus dels crítics i així. I finalment, quan ets més gran, no saps per què, però tens necessitat de fer poemes, és a dir, d'expressar-te en poesia. Possiblement és la proximitat de la meta, per dir-ho així. És també l'experiència. La poesia meva és poesia de l'experiència i poesia de la memòria, i la memòria pesa molt, molt. I, a més, amb les vicissituds que has viscut, perquè jo tinc una vida que va des de veure desaparèixer el rei Alfons XIII, doncs fins al moment actual. En un moment molt crític de la vida de la meva generació,
que quan teníem 12 anys que va esclatar la guerra, i aleshores un nen de 12, 13, 14 anys veu la guerra molt directament, i veu morts, i veu bombardejos. Jo vaig haver de llançar la bicicleta i tirar-me a la cuneta en una carretera perquè hi havia un avió que m'atrallava, vull dir, coses així. I morts de la família, tot això. I aleshores tot pesa, però al mateix temps tot és una experiència vital riquíssima, riquíssima. No em dol de res, en absolut. I no n'ha desaprofitat ni un gram? He procurat aprofitar-ho tot. Tinc una memòria força bona encara, i aleshores he acabat ara un llibre que se'n diu A bord del català, i és la meva experiència de contacte amb el català des dels 3 anys fins ara. I ha coincidit amb aquest últim premi d'aquesta gent de la Defensa de la Plataforma per la Llengua. No, Josep Lluís, Josep Vallverdú va adoptar fa molts anys aquest lema de viure i escriure, i és evident que no pensa parar. Aquest element de presentar-lo com a autor de literatura infantil i juvenil, crec que és molt important, si queda clar que no és només això. Sobretot és important, i aquí el vull posar encara més en valor, perquè en algun aspecte pot fer pensar en Folch i Torres, en el sentit que Folch i Torres va acostumar els nens, els infants, els joves després, a llegir en català. Els va fer atractiva la literatura en llengua catalana. I, per tant, aquells que van començar llegint el Rovelló, per entendre's, doncs, gràcies a Vallverdú, molts d'ells han continuat llegint un altre tipus de literatura, ja no infantil o juvenil. Per això, de vegades, ell diu que se'l pot definir com l'escriptor de la setantena. No de la setantena d'anys, que també els té, i complerts, sinó de més de 70 títols de literatura infantil i juvenil, més de 70 títols de literatura de traduccions, i més de 70 títols de literatura per adults, no? Entre els quals, la que jo em trobo més còmode, evidentment, de la seva obra, és la literatura del jo, és a dir, la part de memòries, que per mi és una part molt fascinant, perquè és on surt l'autèntic personatge, on et retrata tot un món que en alguns aspectes ja és un món que parcialment és inexistent, que ja és un món perdut, però tot va lligat. I això que diu ell, que ara, i és cert, els últims anys escriu molta poesia, però això li ha passat també a molta gent. Rubé i Virgili, que és un dels grans escriptors que Vallverdú admira, juntament amb Gaziel i amb Pla, etcètera, Rubí i Virgili va acabar fent poesia, és a dir, les seves últimes obres són obres poètiques. Per tant, és un escriptor tot terreny, com et va definir algú, un escriptor complet. Un escriptor que no te l'acabes, ho podríem dir així. Depèn de la gana, depèn de la gana. No, és impossible. El que passa és que s'ha de triar, hi ha gent que preferirà la literatura infantil i gent que preferirà els llibres de memòries. Ja m'agrada que hi hagi públic variat. Clar, la manera d'arribar a tothom. Si parlem de Rovelló, hem de dir que és un llibre que hem llegit diverses generacions de nens catalans i nenes. És el quart dels seus llibres. Ha estat un dels èxits més impressionants de la història de la literatura en català. Que sàpiga que porta més de 27 edicions a La Galera, concretament. Ha estat traduït a molts idiomes i del seu personatge fins i tot se'n va fer una sèrie de dibuixos animats que ha donat la volta al món. Mira qui la rememora. Sí. Que un llibre de l'any 68, que guanya el Premi Folch i Torres l'any 68, acabi fent-se una sèrie de dibuixos animats moltes dècades després, també implica una actualitat o un simbolisme, i sobretot aquella tendresa. Vull dir que jo crec que el que té el Rovelló és aquesta cosa tendra i les aventures, perquè això també és marca de la casa Josep Vallverdú. Això és el que diu l'editora, però hem demanat també a un dels seus lectors que tenen aquests llibres de Vallverdú per haver enganxat tantes generacions de lector. És l'Oriol Canosa, ell és autor de novel·la infantil i juvenil, guanyador com vostè del Premi a Folch i Torres molts anys després. A veure, Vallverdú té la facilitat de la història, que és que des de la primera pàgina t'oblides. Això és una cosa que jo crec que està molt bé en general, però amb els llibres infantils més encara, que és que t'oblides de qui l'està escrivint, de què és un llibre el que tens a les mans, i al cap de dues pàgines tu ja estàs en aquell món que et proposa l'autor. I aquesta facilitat per entrar, i aquesta facilitat per negar, i això que a les 10 pàgines hi hagin passat tantes coses que els protagonistes ja siguin de la família, que és allò que aconsegueixes al cap de 200 pàgines normalment, i ell ho aconsegueix ràpid. Crec que aquesta agilitat és un dels seus punts més forts. I després la varietat.
no hi ha dos llibres seus iguals. Què ha de tenir un llibre perquè atrapi un públic tan exigent com és l'infantil i el juvenil, no? A veure, tots els autors del segle XX han estat influïts per la imatge, pel cinema, després per la televisió, i tenim, sobretot en el moment d'escriure per la quitxalla, la necessitat de fer-los entrar immediatament, els lectors, en la història. Els lectors s'incorporen a la història. Jo encara faig algun llibre juvenil de tant en tant. Sí? I quan el faig, em torno a trobar com al començament. És a dir, estic vivint aquella història d'una manera trepidant, com quan era petit i anava a veure les pel·lícules de cowboys. Igual. Aleshores, estic vivint jo aquella peripècia, penso com la viurà el lector, i en poques paraules se l'ha de posar immediatament a dins del llibre. I sí, queden enganxats. En aquest debat etern que tenim sobre el futur de català, Josep Vallverdú ara mateix com s'hi posiciona? Sobre la llengua? Sobre la llengua, sí. Oh, sobre la llengua. S'ha d'anar molt en compte amb la llengua. S'ha de caminar com si trepitgéssim ous. La llengua està en perill. La llengua està sincerament en perill. Llarg, proper, no ho sabem, però ens hi hem de posar tots de ferm. Això de defensar la llengua, s'ha d'implantar la llengua més que defensar-la. Hem de trobar la manera, i és molt difícil en un règim autonòmic, sobretot com aquest, perquè no estem en un país normal, és molt difícil pensar en un sistema autonòmic que es vagi desplegant, que es vagi enriquint i que doni cada vegada més ales i més possibilitats. Més aviat estem en dins d'un marc molt restrictiu en què és força difícil de fer progressar la llengua. No sabem per què, possiblement per la influència de la molta immigració, per desesme de molts catalans, la facilitat amb què els catalans passem ràpidament a l'altra llengua és perjudicial. No és moment de fer teories ni de donar fórmules definitives, però possiblement l'única solució és, ho dic clarament, un país propi, independent, i aleshores amb possibilitats de dictaminar què cal fer sobre la llengua. Com la llengua s'ha d'implantar. L'exemple d'Israel és típic. Israel va omplir-se d'immigrants israelians, jueus, que venien de tot arreu. Parlaven argentí, parlaven rus, parlaven alemany, parlaven italià. Van haver-se d'inventar una llengua moderna, que és l'hebreu modern, perquè d'hebreu només hi havia quatre oracions de la Bíblia. Doncs bé, van fer una llengua, nosaltres no se la cal fer, la tenim. I la tenim molt ben feta, perquè el senyor Fabra ens ho va deixar però pastat, això. Parlen de política quan es veuen amb el Carod Rovira o no? No, oi, amb el Carod Rovira, el que fem és broma. El que fem és broma. Sí? Anem dient allò que són quatre dies i en portem dos i mig. Referint-nos a la vida. Però la segueix vostè, l'actualitat política? Home, jo m'informo més o menys del que passa, però no hi entenc massa. A mi m'interessa molt, la cosa catalana, la política. Actualment, com a sainet, la política de Madrid també, perquè val la pena. A propòsit del que, i permeteu-me dir-ho així, a propòsit del que deia ell de la literatura infantil i com fa bo de llegir, com això ajuda els nens després a llegir llibres més importants. Recordo que Joaquim Moles em deia a mi Josep Maria Folch i Vallverdú. Sí. Però després de fer aquesta broma em deia, mira, escolta, les lectures que fan llegir els nens i nenes de 15 anys, els fan llegir Foix i els fan llegir... A mi, de petit, els maristes em feien llegir el Quijote. No entenia res. Doncs bé, diu, per què els fan llegir Foix? Per què no fan llegir una novel·la de les seues o del Carbó o d'aquesta gent? Si divertirien, aprendrien català i entrarien més fàcilment en la literatura. Això ho deia Joaquim Moles. Foix s'ha de llegir, però més endavant, potser, vols dir, no? S'ha de llegir més endavant. El nivell de llenguatge potser pot costar molt més, evidentment. Clar que sí. El Josep Vallverdú, escriptor, professor, traductor, gramàtic, també ha estat mestre i referència per altres generacions. I l'hem anat a preguntar a qui sé que és la seva amiga i deixeble, l'escriptora, il·lustradora i pedagoga, a Teresa Duran. Ens ha deixat aquest missatge. Ai, a Teresa. Jo diria que en Josep Vallverdú és un amic i un protector i un tutor, perquè a la generació que veníem darrere ens agafava així pel coll
i ens deia, què tal, Traseta, com va? I ens convidava a cargols, que cuinava ell. Vull dir que també sé que és cuiner, coneixedor del país, definidor, si és que definidor és un ofici, que no ho sé, o una virtut, del que seria l'espectre de la narrativa juvenil, poeta, traductor i home de bé, conscient del país. I haurem d'afegir dibuixant, senyor sí. Vallverdú. Sempre m'ha agradat. Això és el que està... Això ho fa ara? Sí. En aquests moments? Ara, sí. En aquests moments. I és, hem d'entendre que és en Rovelló? Sí, el Rovelló... No, no passen els anys per ell. Surt sovint, sí, és etern, el Rovelló. I això s'hi havia dedicat sempre? És ara que té temps? Sempre. La família hi ha hagut sempre dibuixants, més o menys. El meu avi, el meu pare... I jo, a mi m'agrada molt fer això, aquestes coses així. En Rovelló vacunat. Sí, esclar, es pensava que era la cua del menjar i mira, pobret. Doncs. Per tant, sí, ja veig que... I aquí hi ha un vinyataire a Vallverdú que no coneixíem i que podríem afegir, no? A aquesta I aquesta senyora llista. Que li sobraven vacunes, ja. Esclar, doncs surt amb les banderilles posades. Abans deia, al final he tingut la necessitat d'escriure poesia. No sé si podríem arribar a dir que... No sé si el millor que he escrit, però segur el més sentit i el més íntim no ho podrem llegir mai, que són aquestes 62 cartes que vostè ha explicat. Famoses cartes. Cartes d'amor que va enviar a la cara és la seva esposa, no? Antonieta Vilajoliu, per convèncer-la que es casessin. Això no es publicarà? No, estava convençuda d'entrada, ella. El que passa que ella vivia a Barcelona i vam acordar que sí, que ens casaríem. Però jo vivia a l'Espluga de Francolí aleshores i ella a Barcelona. I vam deixar passar un temps de preparació. No, avui dia no es fan aquells dols. Acabava de morir la meva esposa. Eh? I aleshores, doncs, jo, com que ella era a Barcelona, i soc una mica... No m'agrada el telèfon. No. Doncs li escrivia cartes. També començo a escriure cartes i, bueno, i aleshores ella es va engrescar i li va anar molt bé amb això. I va dir, sí, que aquestes cartes són estupendes. Aquestes cartes no es veuran mai, però bastant de l'esperit de les cartes s'hi reflecteix amb alguns poemes de tipus amorós meus. Cada llibre de poemes conté parts diverses, sempre hi ha uns quants poemes amorosos, 3 o 4 o 5. Eh? O poemes també... Em puc llegir un de curt? Vinga, i tant. Mira. Aquest és un poema... Mira, perquè farem una cosa, fem-ho bé. Perquè un cop Josep Vallverdú hagi llegit un poema, haurem d'acabar aquí. Sí, esclar. Ho dic, deixa'm preguntar-li abans si tot això, tota aquesta obra, tota aquesta carrera, vostè l'ha fet gairebé sense passar per Barcelona. I sent militant, no? No, jo vaig viure a Barcelona. Jo vaig viure a Barcelona de l'any 40 a l'any 50. D'acord, 10 anys. 10 anys. 10 anys eren els anys de la universitat. I els anys en què vaig conèixer la primera muller. Per això li pregunto. Com deixeble. Fer tot això des de Ponent i amb una militància de Ponent, també Sant Feliu de Guíxols, creu que n'ha pagat algun preu en una societat que és molt centralista, no? I que a vegades també la cultura es mira molt des de Barcelona? Potser sí. No he patit massa per això, eh? Ja. El que ocorre és que no podem ser tan visibles com voldríem. Jo sóc poc viatger, i no venia sovint a Barcelona, tampoc, eh? Vosaltres de televisió, si convé parlar amb un escriptor, ho tindreu més fàcil si l'escriptor viu a Mataró, viu a, no sé, Castelldefels o viu a Santa Coloma. Perquè el podeu cridar i ve de seguida. I a nosaltres ens heu d'enviar un taxi, és molt lluny. Sempre diuen que Lleida és molt lluny. En Guillem Viladot i el meu davant, Viladot i l'Aurèlia Campmany, discutien un dia, el Viladot la convidava a anar a Agramunt, i ella deia que Agramunt és molt lluny. I finalment el Viladot li va haver de dir que Agramunt era tan lluny de Barcelona com Barcelona d'Agramunt. I aleshores no venim tan sovint per això, perquè hi ha més dificultat i tot. Ho acabem amb un poema? Sí, fantàstic, molt bé. Perquè és molt curt i és inèdit aquest, i és de Sant Jordi d'enguany. O sigui, està escrit fa 2 dies. Està escrit el dia 23 d'abril. La rosa. Veus aquella única rosa enmig del camp? És la més bella, sobirana, desprenent majestat.
Avui, Sant Jordi, ningú l'acollirà. L'amor que simbolitza és el que devem als germans i germanes que ens han deixat en silenci i soledat. Josep Vallverdú, moltíssimes gràcies per sortir de Balaguer, per venir fins aquí. I m'ho anoto, això, eh? Lleida, Lleida no està tan lluny. No està tan lluny, és molt a prop. Lleida i sobretot són a prop els cors. Exacte, exacte. L'amor és el motor? L'amor és el motor, sí. L'amor, la fidelitat, la lleialtat, la constància i l'optimisme. S'ha de ser optimista, sí. De les patacades has de prendre sempre una lliçó. Quina ha après vostè de les patacades? Oh, que passen, però de moment impacten. Però després, com que tu ets bastant llisquent, doncs llisquen cap al costat. I et deixen altra vegada l'horitzonet. Farem que llisquin les patacades. Josep Vallverdú, gràcies de veritat. A tu. Són 7 els minuts que falten perquè siguin les 11 del matí. Els dimarts nosaltres sempre ens acomiadem